Ahir es va celebrar la tradicional encesa de les llums de Nadal a la platja de Calafell, que donen el tret de sortida a la campanya nadalenca. A veure... Hola! I els papis i les mamis també, a veure... Hola! Ara! A què heu vingut aquí? A veure'n! A veure l'espectacle! Doncs Déu-n'hi-do l'espectacle. Mira, us presento el meu germà, el Rodó. Hola, dieu-li, hola, Rodó! I jo sóc la Rubí, la seva germana. Treguin el mòbil i, exacte, mira, molt bé, i que l'encenguin amb una llanterna. Jo crec que així farem que vingui la llum. A veure... Cap aquí, cap aquí! Ben amunt! Ui, ui, ui! Més, més! Mira! Que maco! Ai, és Nadal, és que m'agrada tant el Nadal, Rodó, m'encanta. A vosaltres us agrada el Nadal? Sí, mira quines cares. Però us heu portat bé? Sí. Qui s'ha portat superbé? Els papis i les mamis també. Qui s'ha portat superbé? Doncs mira, ara és el moment de fer una cua aquí davant. Farem una cua perquè pugueu passar un per un a fer-vos una foto amb nosaltres. La foto familiar, la felicitació del Nadal. Papis, mamis, àvies, gossos, gosses, bebès, de tots, vale? Llavors marquem una fila aquí. Deixem un minut perquè us organitzeu una miqueta. Nens i nenes van poder gaudir de diverses activitats: follets de Nadal, tallers infantils, pintacares, fotocol, la bola de neu i la xocolatada popular. I us recordem que el proper 6 de desembre es farà l'encesa de l'arbre a Segur de Calafell.